Continuem amb aquesta tasca. Nosaltres ara vos convidam, mentre partiu, a gaudir del ballet Carmen, basat en l'òpera de George Bizet, que aquest dissabte actua en el Trull Teatre. Dia 29, el Trull Teatre. Carmen de Bizet, que ja saps, és probablement una de les més conegudes pel públic. Agrada a grans, agrada a petits i agrada segur a tots els nostres espectadors. Veiem un tast en directe. Moltes gràcies. Impressionant. Veniu aquí, per favor. Aquest bocinet de Carmen de Bizet, recordem, el 29 d'abril, al Trull Teatre. Això només és un bocí. Tenim aquí en Hacem Zakaria i en Elodie Comissaris. Benvinguts a tots dos. Bé, impressionant.